Bon, el meu nom és Antoni Pinent. El projecte que he presentat al Temple dels Arts, a la convocatòria, es titula Venezia Palco Scenico. És un migmetratge, dura 30 minuts. L'he fet tot sol amb un equip molt petit, a principi només fer la part de trobar els arxius, diguéssim, però consisteix en un collage de fragments de diferents fonts d'altres pel·lícules, sobretot americanes, de Hollywood. També hi ha pel·lícules italianes o sèries com la de Sorrentino, algunes pel·lícules també britàniques, d'alguns James Bonds, per exemple, i la idea és que tot succeeix a la ciutat de Venècia. Palco Scenico perquè he volgut recrear la ciutat com si fos un plató de rodatge i d'aquí que tots els elements que surtin són exteriors. Llavors el que faig és agafar fragments per crear un relat en el que dic que tots els personatges primer estan arribant a la ciutat en diferents transports, venen amb tren, amb avió, amb barca, també el Gael García Bernal ve en bicicleta. Llavors hi ha un moment que hi ha un creuament de diferents personatges, ja succeeixen diferents coses, llavors se fa de nit, també succeeixen més coses, i la idea és una mica com barrejar diferents personatges que coneixem d'altres pel·lícules amb un espai que fa el nexe unificador d'aquest film, que seria la ciutat en aquest sentit.